Hola, Sònia. Aquest és el llibre que jo m'he llegit. És Malson al tren xocolate, de Fina Casal del Rei, i els dibuixos són de Miquel Nolla. Sincerament, aquest llibre m'ha encantat. Té parts d'humor, té parts divertides, el final és super inesperat, i a més va sobre que dos xiquets pugen a un tren que se diu el Chocolate, i en aquest tren darrere seu tenen a un cec, el qual a la xiqueta li pareix molt sospechós. Què passarà amb el cec i amb la xiqueta i amb el xiquet que acompanya la xiqueta? Això ho averiguareu quan vos llegiu el llibre. El llibre m'ha paregut perfecte, mereix molt la pena llegir aquest llibre. Sincerament, a mi m'ha encantat aquest llibre, és fenomenal. Doncs, adeu, Sònia.